Som al Festival Canti la Font i ens fa molta il·lusió ser aquí perquè venim del Lluçanès. És un petit festival que passa una tarda vespre, dues tardes vespres d'estiu. De fet, passa d'aquí una setmana i mitja, ja estem una mica nerviosos. I és un festival de música, arts escèniques i gastronomia al Lluçanès. Ara us explicaré per què aquestes tres parts. I que volíem fer un festival que no fos centrat, que fos descentralitzat i que pogués arribar a la cultura, d'un tipus de cultura que érem 5 amics que volíem fer uns concerts que normalment no trobàvem al nostre entorn. El festival sempre es troba en un entorn natural. La intríngulis del festival és que vam començar, que nosaltres ens estimem molt el Lluçanès i som 13 municipis, que no sé si esteu al cas, que ja som comarca. I sempre triem un lloc diferent i sempre ha de ser com un entorn natural i intentem buscar un espai on puguin passar totes aquestes coses. Aquest any, com a novetat, és que repetirem l'espai, que aquest és el de l'any passat, que és a Sant Feliu Sasserra. Per què és important per nosaltres la sostenibilitat i és un valor molt important al festival? Nosaltres volem posar en valor on ho fem, com ho fem. Hem de ser molt conscients que, clar, no podem ser allà un festival, un macrofestival, que no ho som, però fer un festival a la mesura del territori on estem. I això passa per ser més sostenibles. Passa per unes mesures que vam començar a aplicar realment sense saber-ho, que va ser quan va entrar l'Ariadna i que ens va dir «Ei, vosaltres ja esteu fent bastantes coses, no us esteu adonant?» I aquí ens vam adonar que volíem posar en valor tot això i sobretot continuar-ho, que fos així sempre, i que fos un camí que no som 100% sostenibles, perquè això costa molt i crec que tots ho sabeu, però sí que intentem fer les coses molt ben fetes i amb cura i amb detall de tot el que fem. Us explicaré com les línies que tenim del festival, que és com de sostenibilitat. La primera part és que reutilitzem materials. Tot el que és la part de decoració del festival intentem sempre reutilitzar materials i que vam trobar també que podíem anar a demanar a empreses locals materials que tinguessin sobrers. I aquí se'ns va obrir una porta de la qual vam trobar unes espumes que són de les sobreres dels cotxes de Seat, les vam pintar i van ser els seients. O també reaprofitem materials d'anys anteriors, com per exemple les banderoles, en vam fer hamaques per l'espai on la gent es podia estirar i seure. També vam trobar unes tires de tela, és a dir, tot ho reaprofitem bastant. Fins i tot escenaris que ja teníem en desús o fustes, les tornem a agafar, les hi donem un segon ús, les pintem i és part de l'espai. Així com també tot el que és la gràfica, intentem que sempre sigui ja genèrica, que es pugui reaprofitar. Per exemple, aquest any, com a novetat, tindrem que les lones ja dels escenaris que no s'hagin d'anar fent cada any, és a dir, no generar més material, sinó que les coses siguin genèriques, també sostenibilitat i també ajuda que cada any es puguin reaprofitar. També tenim una de les parts importants és l'eliminació del plàstic d'un sol ús al festival. Vam començar eliminant les ampolles de plàstic d'aigua a la zona del bar i això va ser posant unes fonts d'aigua gratuïta per tothom. A través de, primer amb Sorer, després de Macbar, vam fer un conveni on ens deixaven posar unes fonts i la gent podia anar amb el seu got reutilitzable, que això sí que és una acció que ja s'està fent molt a tot arreu, però podien tenir aigua gratuïta i d'aquesta manera eliminàvem totes les ampolles d'un sol ús d'aigua en el festival, que són aquestes. Després també hi ha l'equip, o sigui, tot el tema de restauració, que és una part important del festival. Vam decidir també, nosaltres ja feia temps, ara ja s'ha imposat com a norma, però que tota la coberteria i la vaixella fos compostable. Per tant, en la zona de restauració només caldria posar com cubells de residu orgànic. També tenim una moneda, que és el Canti, que això és més petit detall, és que ja no la fem en plàstic, que pot ser, o sigui, la moneda aquesta del festival és amb un plàstic biodegradable i que sempre es pot integrar en l'espai.
També tenim en la línia de gestió de residus. Això és molt important també per nosaltres perquè hem de ser molt conscients en generar el mínim residu. Ja vam començar amb el tema de la supressió de les aigües. I també que puguem fer un triatge, o sigui, sempre tenim zones marcades com a senyalitzades per fer el triatge bé, però cada cop hi ha menys. Com al suprimir el plàstic, gairebé només tenim orgànic, algú de rebuig i algun de plàstic per si algú porta alguna cosa, però nosaltres ja no en generem en aquest aspecte. Vam començar també un projecte amb el tema de residus, que era agafar tot el residu orgànic que es generava en el festival i a través de Mas les Vinyes, que és una associació del Lluçanès també, i després amb Cooperativa, que també és una associació local, agafàvem el residu orgànic i hem estat tots aquests anys fent compostatge perquè es pugui quedar també en el territori. L'únic que sí que hi ha coses molt a millorar, aquest any tornarem a fer un canvi i ho farem a través d'una planta més industrial, però volem fer-ne el seguiment per saber sempre i ser conscients del residu que generem, encara que només sigui orgànic al festival i que no hi hagi tants de plàstics, però el tema és generar el menor residu possible. Llavors, el que us deia, que el festival és música, arts escèniques i gastronomia. Gastronomia és perquè també per nosaltres és molt important tenir... Espera, posaré el vídeo, que ja queda. Tenir... Ui! Vale, que té so, eh? Doncs ho deixarem així. Com es para el so? Vale. La gastronomia, perdoneu. Vaig parlant. És important perquè nosaltres sí que vam decidir que també és molt sostenible per nosaltres, que tota la gastronomia que trobareu al nostre festival és de quilòmetre zero, és a dir, tots els tenderetes no hi ha food trucks, sinó que hi ha uns tenderetes on hi ha restaurants del territori. I a més els exigim que puguin treballar amb varietats locals, és a dir, varietats que trobem al Lluçanès, com pot ser el cigró d'Oristà o el blat forment. Llavors, d'aquesta manera nosaltres també creiem que és com... I la carn també que tenim al Lluçanès, que és una part molt important i és un dels eixos bastant vertebradors del festival, com fins i tot pot ser la música, que és el que pensem en els festivals, però que també hi hagi gastronomia i que sigui local. Després, en el tema de reduir la petjada a l'entorn, és que nosaltres intentem també promocionar el tema del compartir cotxe. Clar, estem en una zona, no sé si coneixeu el Lluçanès, que està entre Osona, Berga i Manresa, per allà estem. Per arribar al festival, al ser un entorn natural, heu d'accedir-hi gairebé amb cotxe, tenim molt mala xarxa de transport públic allà dalt, i el que intentem nosaltres és incentivar que la gent comparteixi cotxe a través de plataformes com BlaBlaCar o FaceEdit, o aquest any obrim un canal de Telegram perquè la gent pugui publicar els seus viatges i ni que sigui tot això que minimitzem en l'espai i que incidim i fem un retorn positiu. I què més? La sensibilització, que també crec que és important. Sí, el tema de la comunicació, que és el que ens vas dir tu quan ens vam trobar amb l'Ariadna. L'Ariadna és una assistent al festival, però que alhora ens va fer donar de moltes coses com a ambientòloga i que ens va fer veure de dir ei, esteu fent tot això, però no ho esteu comunicant i, te passo la paraula. Sí, jo donaré el meu punt de vista això com a bàsicament assistent al festival i després com a treballo en l'àmbit del medi ambient, sobretot en temes relacionats amb la reducció d'impactes ambientals, socials i econòmics de productes o serveis, processos, etc. I la veritat és que com a espectador o persona que assisteix al festival, de seguida te n'adones de certes coses. Per una banda, d'això que ha explicat una mica la Laia, de l'apreci o l'estima que tenen pel territori. Vull dir, el festival està molt acurat, molt cuidat en molts aspectes i ja des de fa molts anys tenien la incorporació del got retornable, que no ho has mencionat però a les imatges es veu, que ja això es feia en molts festivals. Ja és un punt important a l'hora de reduir els residus d'un sol ús. Llavors, tot el tema de la gastronomia també ja el potenciava molt, llavors ja es veia molt aquest estima, aquest apreci pel territori i aquest objectiu de voler minimitzar l'impacte ambiental que hi deixen i positivitzar, maximitzar l'impacte social. Llavors, una mica va ser això, vaig com dir-los, ostres, feu moltes coses, però també l'important de tot això és comunicar-ho, perquè la persona que va al festival
ho pot veure, però a més, si encara li poses més comunicació, li transmet algunes dades, alguns avantatges, beneficis de què comporta tot això pel medi ambient i la societat, doncs aprofites també que quan aquesta gent arriba a casa, doncs, més enllà d'emportar-se una superbona experiència per tot el que han vist a nivell escènic i cultural i musical, doncs també els arribi una mica aquesta conscienciació, aquesta educació, no? Llavors, doncs, el que es va fer va ser com anar una mica més enllà, el que explicava la Laia, i dir, ostres, com podem arribar a reduir més els residus? Doncs la incorporació de les fonts d'aigua, el tema de la vaixella compostable, sí que en un futur es vol intentar que aquesta vaixella potser arribi a ser reutilitzable, que altres envasos que es fan servir, tipus refrescos, doncs també es puguin eliminar. Al final és un festival petit i les quantitats són les que són, però sí que el residu plàstic està gairebé al 0%. I llavors també el que vam aprofitar per fer una mica a nivell de comunicació va ser una mica comptabilitzar aquests beneficis, a nivell d'emissions de CO2, a nivell de residus evitats, a nivell de beneficis ambientals, què suposa tot això. Ho vam incorporar a la pàgina web i també és com una eina de comunicació com molt potent, que la gent també pot tenir una mica més d'idea de vale, doncs mira, reduir tots aquests plàstics perquè hem eliminat les ampolles suposen aquests avantatges, o és l'equivalent a estalviar-nos tants viatges als Estats Units amb avió, per exemple, no? I res, bàsicament era una mica, explicar això a nivell gastronòmic també és el que comentava, es veu molt com es potencia el producte de la zona, això que deia, les varietats locals, de quilòmetre zero, i també, clar, el fet això, l'usuari mateix, només d'anar a menjar, ja veu que hi ha com aquesta aproximació cap al producte local, de menor impacte ambiental, etc. I el tema de compartir cotxe sí que és un tema també així com de les últimes coses que s'ha incorporat, que, si veniu al festival, us animem a fer-ho, a fer servir la plataforma, a fer servir el grup de Telegram o a organitzar-vos vosaltres mateixos per poder venir, gaudir del festival i fer-ho amb el menor impacte ambiental possible. Sí. Moltes gràcies.